Un incendi iniciat a la planxa de la cuina del Frankfurt Lübeck, ubicat al número 10 del carrer Pere Cabrera de Cappont, va obligar a desallotjar una quarantena de veïns de 3 edificis com a mesura de precaució cap a 3:15 de la nit. Els veïns dels immobles més afectats per les flames i el fum van ser traslladats a l'Hotel Real, on van passar la nit. Quan es va declarar l'incendi, el bar encara estava obert i hi havia 4 clients, que quan van veure el fum van sortir corrent al carrer. Un dels treballadors va explicar ahir a la nit que mentre les flames cremaven el local, es va sentir una explosió, tot i que en un primer moment va intentar apagar el foc amb un extintor, va decidir avisar els serveis d'emergència i sortir corrent. Alguns dels veïns de l'edifici on es va produir la deflagració expliquen com van viure el sinistre. Estàvem dormint cap a la mitjanit, jo vaig sentir petites explosions i sorolls de trencar vidres, passes de gent que corria i sense saber ben bé què era, no? Em vaig aixecar i vaig veure que feia una olor molt forta de fum. Cada veí se'n va anar adonant a mesura que olorava el fum o veia el foc per la finestra o va saltar els ploms. Subimos arriba con un bombero a ver cómo estaba todo y estaba el quinto, primera, lleno de humo todo. Un fuego aquí exagerado, de película. El bar en si, sinistre total, i esperem que vinguin els peris de no sé d'on, si de Barcelona, d'aquí a Lleida, i a veure què és el que diuen. Diverses dotacions de la Guàrdia Urbana, dels Mossos d'Esquadra i bombers procedents de Lleida, Mollerussa i Balaguer, a més de 2 ambulàncies, es van dirigir fins al lloc dels fets al ser alertats del foc. La Guàrdia Urbana i els Mossos van desallotjar 3 edificis, els números 6, 8 i 10 del carrer Pere Cabrera, i també els treballadors i 4 espectadors que hi havia als cinemes Lauren en aquell moment. Així mateix, i com a mesura de precaució, van tallar un tram d'aquest carrer, tant a la circulació de vehicles com per als vianants, entre els carrers Jaume II i Guillem de Béziers. Cap a 2:15 van arribar al lloc de l'incendi l'alcalde de Lleida, Àngel Ros, i l'intendent de la Guàrdia Urbana, Josep Ramon Ibarz, moment en què els inquilins dels números 6 i 8 van poder tornar als seus domicilis. Tot i l'espectacularitat del sinistre, no es va haver de lamentar cap ferit.